Aquest any s'ha celebrat el 25è festival de la Llar d'Infants Tàbit i alhora els seus 25 anys. Els nens, vestits de diferents temàtiques, han ballat cançons de tot tipus. L'acte va tenir lloc al pati de la Llar d'Infants, on els alumnes s'hi van trobar envoltats de pares, mares, germans i altres familiars. Cada any és especial, per les ganes per part dels nens, els pares i les mares i també de les mestres. Aquest festival és per tots ells una celebració molt important, ja que porta molta feina i il·lusió al darrere. L'equip de mestres d'aquesta llar d'infants també ha celebrat 25 anys juntes, ja que hi estan totes des del començament, i per elles la llar és una segona família. Una part molt emotiva va ser el final, quan es va fer una sèrie de dedicacions i agraïments entre l'equip de treballadores. El festival també serveix per acomiadar tots aquests nens que l'any vinent emprendran el camí cap a l'escola. L'acte va acabar amb un esmorzar per tots els assistents.